Explica-me. La Vall d'Aran és una petita part de l'Occitània, de la nació occitana, que actualment, oficialment o jurídicament, doncs, pertany a Catalunya, a la Comunitat Autònoma de Catalunya, que la Comunitat Autònoma de Catalunya també oficialment és una comunitat autònoma d'Espanya. La realitat és que la Vall d'Aran forma part de la nació occitana, igual que la resta de Catalunya forma part de la nació catalana i que conjuntament som dues nacions germanes que ens hem d'ajudar tant com puguem l'una amb l'altra i l'altra amb l'una, perquè en el fons tenim un enemic en comú, que és el que ens vol absorbir, el que ens vol imposar la seva llengua i destrossar la nostra, no? La nostra llengua, la nostra cultura, sigui la llengua aranesa, l'occitana o la catalana, oi? Aquí, que has empleat molt que me cada relleva enemics o adversari. I aquí entrem dins una història, perquè tu que has classificat Espanya d'adversari a enemic, i les raons les coneix per una història. Après una història, après els reglaments judiciaris amb l'estat espanyol, amb tots els problemes policiers que ha pogut haver, quin ha estat el retour que tu has hagut? Hi ha una peça de teatre, hi ha des llibres que són estats venduts, i de mentre la joventut de Catalunya, dels països catalans, tu que visites un país català, quina recepció has d'aquella joventut, tu, joves catalans? Quina recepció tinc amb la joventut dels països catalans? Normalment és una recepció força bona, perquè la gent que coneix tots els fets, la gent que coneix el llibre que vaig escriure, Eric i l'exèrcit del Fènix, o que ha vist l'obra de teatre i tal, té una recepció bona. Una recepció bona, crec, perquè malgrat que la història explica uns fets, entre cometes, dramàtics, són uns fets de coherència i de defensa del país, de la cultura, del que tots en el fons estimem, no? La llengua en el que ens hem educat, la llengua que ens han ensenyat, la llengua en el que ens hem criat, la nostra cultura, i aleshores normalment a la gent li fa gràcia veure doncs, un jove de la seva edat, no? Doncs que té aquesta consciència i normalment s'apunten a defensar la llengua, s'apunten a defensar la cultura, per més minoritzades que estiguin, s'apunten a defensar-ho a qualsevol risc, no? Perquè penso que ja és hora que els catalans ens hi arrisquem, els catalans, els occitans ens arrisquem a defensar el que és nostre a qualsevol risc, perquè si no ells van fent, ells tenen molts més diners que nosaltres, tenen molt més poder que nosaltres i nosaltres hem d'anar fent, i sobretot des de la joventut hem de conscienciar-nos de que hem de canviar això, i nosaltres, la joventut que ara està sortint, jo crec que ha de ser la generació que canviï la realitat de confrontació amb Espanya, no?